Hola a tots i benvinguts. Avui parlarem d'un concepte molt en voga a l'esquerra política, el veureu si aneu a assemblees o a reunions, que és el d'apoderament. O sigui, podríem dir, en certa manera, la capacitat d'agafar una part del poder, així molt general, el fet de sentir-se partícip directament d'una presa de decisions, el fet de participar directament en l'acció col·lectiva. Això vindria a ser l'apoderament. El problema és que, per una banda, pel que a mi respecta, no està clar exactament a què es refereix. Per exemple, si aneu a una reunió, potser vindrà un líder del partit, de l'associació, del que sigui, i us dirà, hem d'anar a tal manifestació, va, convé, i us llencen les insuflames, convé que ens apoderem. Però no sé a què es refereixen. Anar en aquella manifestació ja és en si mateix un acte d'apoderament, o l'apoderament és una conseqüència posterior a la manifestació? D'acord? No ho sé. Però sí que es transpua una cosa d'això. I és que és aquest sentiment d'estar allà fent alguna cosa, de participar, de poder actuar amb la resta de companys, és aquest sentiment, per tant, individual, això és el que d'alguna manera podríem dir que és l'apoderament. Ara bé, aquest concepte es contraposa a un de més clàssic, i és el motiu pel qual faig aquest vídeo, que és el d'emancipació. És el concepte amb el qual em sembla a mi que tota la vida s'ha basat l'esquerra. Què és l'emancipació? Doncs, si ens fixem en l'etimologia de la paraula, l'emancipació vol dir la separació, la independència d'aquella persona de qui ets dependent, d'aquella persona de qui depèn el teu sostén, d'aquella persona de qui, podríem dir, et paga la manutenció. O sigui, la independència de la teva pròpia persona, i per tant de ser un ésser ple, lliure i autònom. Això és l'emancipació. I això, un exemple clàssic el tenim amb les doctrines materialistes, que l'obrer no té res més a perdre que les seves cadenes, com diria la frase marxista i aquestes coses. Això, he fet una petita definició molt ràpida dels conceptes, però això ho veurem de manera molt clara amb un exemple i veurem quina diferència hi ha i què signifiquen. Aquí a la descripció us he posat l'exemple, un petit reportatge sobre un grup de noies que ballen twerking, que és un ball profundament sensual, i ho fan, atenció, de manera feminista, i se senten apoderades quan ho fan. Se senten apoderades, com si fos realitzades. Molt bé. Fixem-nos primer en la gràcia del twerking. La gràcia del twerking és que representa que és un ball en què les dones estan perfectament cosificades com a objecte sexual i duen a terme balls sensuals i l'home gaudeix d'aquest ball, d'acord? Pel que a mi respecta, potser m'equivoco, però l'objectiu feminista de tota la vida és separar aquesta construcció sexualitzada de la dona, que és el que d'alguna manera representa que hi ha en la societat, d'acord? I aconseguir, per tant, que no hi hagi aquesta dependència de gèneres, sí? Per tant, vist així, a mi em sembla claríssim que qualsevol feminista clàssic veuria que el ball del twerking és perfectament masclista. I vegem-ho d'una manera molt clara. Si tinguéssim unes noies vestides sensualment, remenant el culet, amb un ball i amb un públic masclista perfectament content, molt content de veure-les, i a més són dones ja que ja tenen un cos molt maco, òbviament no hi ha qualsevol tipus de dona, i altres dones, aquestes noies, que també ballen el mateix, però elles diuen que estan sent apoderades, no només això, sinó que diuen, us ho podeu llegir, sinó que diuen que se senten poderoses remenant el cul davant dels ulls dels homes. Quina diferència hi ha? Doncs no hi ha cap diferència, en realitat. El fons és el mateix. Aquest ball té el mateix fonament. El que passa és que aquelles diuen estar apoderades. Què passa aquí? Doncs aquí hi ha el problema autèntic de quina és la debilitat de l'apoderament. I és aquest component profundament subjectivista, que és si elles se senten com realitzades en el que fan, que per tant això és molt relativista, perquè en termes reals el que fa a la relació no pot voler dir res, perquè simplement és el que elles se senten, i no canvia el contingut, el fons, no canvia la substància d'aquella relació. I és que el que estan fent, al cap i a la fi, com estic dient, comparant-ho amb aquestes que eventualment ballarien sense reconèixer-ho i aquestes que ballen reconeguent-ho, és que elles, efectivament, diuen fer-ho de bon grat. O sigui, accepten el seu rol sexualitzat i ho fan a consciència. Però això, efectivament, repeteixo, no trenca la relació de dependència que existeix. És més, el que està fent és potser fins i tot solidificar-la perquè ho fan a consciència. No només això, fixeu-vos, aquí hi ha el punt de la qüestió de l'apoderament. I és que aquelles noies que ballen twerking ho fan perquè estan apoderades, poden dir que se senten lliures en la mesura que efectivament
estan depenent d'aquells nois. És que efectivament hi ha nois, públic masculí, que les mira. I llavors elles poden dir, és que estem lliures, és que ens sentim lliures. Necessiten de l'home, necessiten de la cosificació del seu propi cos a partir d'aquest ball, necessiten d'això perquè puguin dir que estan lliures. S'entén? Efectivament, el que veiem aquí és que hi ha la consolidació d'aquesta dependència. O sigui, no hi ha una emancipació real. Una persona pot estar apoderada, i pot estar de moltes maneres. Pot estar apoderada comprant-se un cotxe, fins i tot. Pot estar apoderada anant a l'escola i educant-se, però no per això serà lliure. No només això, i amb això tanco, i és que en realitat, i ara em baso en la paràbola de l'amo i l'esclau, no perquè digui ser lliure, serà realment lliure. I és per això que he posat aquest exemple, perquè em sembla claríssim, de la dependència que continua existint, però a consciència. I això potser és el problema més greu, perquè no s'acaben trencant les relacions reals que sempre han existit i que han estat l'objecte de crítica de l'esquerra transformadora.